Menorca podrà decidir de manera autònoma quines edificacions es construeixen en sòl rústic. La futura llei d'urbanisme balear permet als consells estipular quins són els usos que s'autoritzaran al camp sense interferència en la normativa autonòmica. Ho ha dit avui el conseller de Territori, Marc Pons, durant la presentació de l'avantprojecte de llei que actualment es troba en exposició pública. La futura reglamentació elimina els assentaments urbans en nuclis rurals, excepte dels ja reconeguts pel PTI de Menorca, com ara els 13 nuclis d'hortals de Ciutadella. El PTI va consensuar uns nuclis rurals que podien regularitzar-se a Menorca i es recull l'opció que aquests nuclis rurals es puguin consolidar a través de la revisió del PTI.